Contes clàssics. La llebre i el lleó. Fa molts anys, en una selva de l'Índia, hi havia una vall molt bonica on tots els animals vivien en pau i harmonia. Els agradava menjar plegats, jugar plegats i, sobretot, els agradava ballar plegats. Però un dia va arribar un lleó que no es podia creure el que veia. Aquests animals són tan feliços que ja no saben fugir. Seran les preses més fàcils que m'hauré cruspit mai. El lleó rondava per la vall. S'amagava a prop de la bassa i s'abraonava sobre els animals que bevien. O s'ajupia darrere un arbre i se'ls tirava al damunt quan passaven. Molt aviat els animals es van sentir insegurs. No sabien quan intentaria atrapar-lo. Fins i tot caçava quan no tenia gana, per divertir-se. Ell, esclar, no pas els altres. Calia fer-hi alguna cosa. Un grup d'animals va anar al cau del lleó per provar de raonar amb ell, però quan els va veure, el lleó es va llepar el morro. Qui vol ser el primer plat? I qui vol ser les postres? El valent senglar li va dir: Gran rei lleó, estem orgullosos que una bèstia tan noble ens governi, però no està bé que el rei es rebaixi a caçar la seva teca cada dia, oi? El lleó es va quedar molt parat. Però si no caço, què menjaré? Majestat, si ens prometeu que no sortireu a caçar, us prometem que us portarem l'àpat a casa. Afalagat, el lleó s'hi va avenir. Servei a domicili? Per mi, endavant. Cada matí els animals s'ho jugaven a palletes. El que tenia la mala sort de treure la més curta anava al cau del lleó i ja no en tornava. Però, si més no, el lleó només se'n menjava un al dia. Com a tots els altres animals, a la llebre ja li anava bé aquest mètode, fins que va treure la palla més curta. Es va enfadar moltíssim. Això és una injustícia. Per què hem de ser l'àpat d'aquest pinxo? Me'n penso desempallegar per sempre. Els altres no es creien que una llebre pogués derrotar un lleó, però li van desitjar sort i se'n van acomiadar. La llebre va arribar al cau del lleó a última hora de la tarda i el lleó ja li grinyolaven els budells. Per què has trigat tant? No he fet un mos en tot el dia. Disculpeu, majestat, però quan venia cap aquí ha aparegut un altre lleó i s'ha posat a empaitar-me. Un altre lleó, dius? Sí, i quan he provat de dir-li que era el sopar del rei i no pas el seu, ha exclamat que el rei era ell. El lleó es va enfurismar. Quan arreplegui aquest poca vergonya li demostraré qui és el rei d'aquesta contrada. Quan el lleó es va calmar una mica, la llebre li va dir que sabia on vivia l'altre lleó. Que potser us agradaria que us hi acompanyés, majestat. Evidentment, el lleó va dir que sí, i van marxar plegats. La petita llebre va guiar el gran lleó per la selva. Al cap de poc van arribar a una clariana on hi havia un pou antic. La llebre li va xiu-xiuejar. L'altre lleó viu aquí, al fons d'aquest forat. Quan el lleó anava cap allà, la llebre el va aturar. Vigileu! És tan gros i gairebé tan ferotge com vos. Ja ho veurem, això. El lleó es va abocar al pou i va mirar avall. I, esclar, al fons hi va veure un altre lleó que el mirava. El lleó va rugir furiosament. I en fer-ho va veure que l'altre lleó també li rugia, i amb la mateixa fúria. Es va enrabiar tant que va tornar a rugir. I l'altre lleó també va rugir. La llebre que s'ho mirava es va asseure somrient, perquè sabia que l'animal del fons del pou era el reflex del lleó a l'aigua. Quan el lleó estava més enfurismat, la llebre se li va acostar per darrere i li va dir: Bona idea! Espereu que surti, majestat. Segur que si entréssiu al seu cau, us guanyaria. Jo aquest el guanyo allà on sigui. Fixa-t'hi bé. Llavors, el lleó va fer un rugit esfereïdor. I es va tirar de cap al pou. La llebre es va abocar al pou per mirar al fons. El lleó va desaparèixer sota l'aigua i no el van tornar a veure mai més. Quan la llebre va explicar als altres el que havia fet, es va convertir en una heroïna. I a la vall hi va tornar a haver pau, harmonia i els balls més divertits que us pugueu imaginar.